ballada conjunta de tots els colles geganteres que han participat en aquesta cercavila de la 6a edició de Sabadell Festa i Tradició, una trobada de cultura tradicional i popular catalana organitzada per la Federació Sabadell Cultura. Hem tingut el Sisquet, el gegant de Cipó, geganters i grallers de la Creu Alta, geganters i grallers de Gràcia, gegants de la Concòrdia, gegants de Molins de Rei, gràcies per ser aquí, amics de Molins de Rei, i gegants i capgrossos de Sabadell. A tots, moltíssimes gràcies i un fortíssim aplaudiment per ells. I demanaríem a tots...